Durant la Festa Major també s'han dut a terme diversos actes de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura. Un d'aquests ha estat l'exposició a la plaça de Catalunya d'un autobús híbrid i un de fa més de 20 anys. En el mateix lloc també s'ha desenvolupat una classe pràctica per aprendre a anar en bicicleta i una demostració de conducció eficient, és a dir, com es pot conduir i estalviar combustible. I hem vist una necessitat de donar resposta, o sigui, intentar donar resposta a aquesta necessitat de persones que no saben anar en bicicleta, no? I llavors per això m'he apuntat a fer de monitor i ensenyar a aquestes persones a gaudir de la bicicleta, no? I la resposta de la ciutadania, molt positiva. Per mi ha sigut molt productiva perquè vaig tindre un accident fa bastants anys i em costa bastant arrencar un altre cop a pujar a la bicicleta i animo a tothom a que hi pugi. La experiencia de ir en el coche ha sido positiva, es un coche silencioso, un coche que a la hora de responder te responde. Y lo que me está explicando el chico que ha venido conmigo es que, de que es un coche que es inteligente, que te va cogiendo a nivel, si depende de si está falto de batería o no está falto de batería, te va cogiendo de combustible de un depósito y de otro. O sea que el coche y la experiencia de verdad que ha sido positiva. La Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible i Segura se celebra des de fa 15 anys i tot i que el Prat ja estava compromès amb aquest objectiu, aquest és el primer any que s'involucren amb activitats i tallers.